Segons un estudi de l'Institut Ponemon, un prestigiós centre de recerca nord-americà sobre seguretat informàtica, el 70% de les petites i mitjanes empreses no estan preparades per prevenir un ciberatac. Es tracta d'un delicte que creix de manera desproporcionada a tot el món cada any que passa i, malgrat que a Andorra la incidència no és tan pronunciada, per fer-hi front s'ha creat l'Agència de Ciberseguretat. Aquest organisme permet estendre la vigilància policial en l'àmbit digital i garantir la seguretat d'empreses i ciutadans. I és que, per fer una comparativa, l'Agència de Ciberseguretat de Catalunya, en el seu primer any de funcionament, el 2020, va detectar 800 milions de ciberamenaces, de les quals un miler van acabar en atac en tota regla. Quan parlem de la seguretat física del país, ens oblidem moltes vegades de la seguretat en l'àmbit més digital, que va més enllà de lo que són les fronteres físiques i que un cop estàs en l'entorn digital doncs, no hi ha fronteres i tanmateix pot ser atacat doncs, per algú d'aquí com per algú d'arreu del món. Al final es tracta de majoritàriament extorsions vinculades doncs, a percebre algun tipus de retorn econòmic, sovint amb criptomonedes, per garantir la seva o la no traçabilitat d'aquests diners. I això fa doncs, que Andorra ha sigut atractiu en alguns moments quan ha estat amb la premsa, amb l'ecosistema bancari, amb les notícies que hi havia, doncs, ha sigut més foco que en altres moments. El Principat ha viscut els darrers mesos atacs molt importants a la xarxa d'Andorra Telecom i també ho va fer en el passat. Mentre que els últims han volgut impedir les emissions de diversos youtubers residents al país, en el primer gran ciberatac del 2016, una organització d'origen txetxè va col·lapsar el sistema i exigia milers d'euros en bitcoins per poder recuperar el servei. Va ser un moment en què s'hi va prendre, és un moment on els atacs de denegació de servei estaven ocorrent a molts llocs i amb volums que, bueno, evidentment, fins a aquella data no s'havien vist mai, i parlo a nivell internacional. Les capacitats de generar aquests tipus d'atac van créixer moltíssim, es venien a la carta per internet, doncs, i això feia doncs, que era molt fàcil que busquessin una empresa o un sector concret, l'ataquessin i demanessin calés a canvi de doncs, deixar-lo tranquil. Però qui hi ha al darrere d'aquests atacs? No hi ha un perfil concret perquè els duen a terme des de la delinqüència organitzada, passant per empreses que volen destrossar la competència i fins i tot governs d'altres països, així que ningú s'escapa a un ciberatac. Empreses tan reconegudes com la cervesera Estrella Damm, la companyia d'oleoductes Colonial Pipeline o la Universitat Autònoma de Barcelona n'han viscut de molt importants recentment. No depèn exclusivament de totes les capacitats en ciberseguretat o en ciberdefensa que puguem tenir, perquè Estrella Damm, la universitat, hospitals a França o serveis d'ocupació a Espanya, tots ells tenen capacitats de gestió de la seguretat de la informació i, malauradament, tot i així, han tingut aquest tipus d'incidents. I la qüestió és que el punt clau de tot això són les persones. Les persones, al final, són el punt més dèbil segurament de tot el que és la seguretat de la informació, perquè moltes vegades aquests tipus d'incidents es produeixen perquè algú clica allà on no toca o algú obre un fitxer que no toca. Aquests atacs en concret es dispersen molt ràpidament a la que un usuari malauradament accedeix per error o no, o perquè l'han enganyat, li han posat que és la nòmina, resulta que no és la nòmina, el fitxer que obre és un ransomware, molt ràpidament això fa que es propagui. I la solució, malauradament, a dia d'avui, moltes vegades, si no s'ha detectat prèviament, és s'ha de parar la xarxa, s'han de parar els sistemes per limitar la propagació i generar una contenció de l'amenaça. Un ransomware és un software maliciós que incorpora un virus que es propaga pel sistema informàtic i el bloqueja. La manera més comuna a Andorra de propagar aquest ransomware és a través del phishing, és a dir, l'acció d'enganyar una persona a través d'un missatge de mòbil o un correu electrònic perquè obri l'arxiu que conté el virus. Moltes vegades ni tan sols estan excessivament perfeccionats perquè sigui per un particular o per una empresa i disparen una mica a tot arreu perquè funcionen per volum. Sempre hi ha algú que clica, sempre hi ha algú que accedeix a donar les seves dades pensant doncs, que és el banc o pensant que és l'operador o pensant que és el govern o qui sigui. Es veuen més els de particulars perquè n'hi ha més, però en empreses també passa i també reben aquest tipus d'atacs a diari.
el nivell de delictes cibernètics al país és proporcionalment similar a la resta d'Europa, si bé és cert que els atacants busquen sobretot grans empreses tecnològiques que guardin patents o informació confidencial de productes en desenvolupament. Andorra, com deia, ha passat desapercebut durant molt temps, però ara doncs, som un país més, estem doncs, amb tots els organismes internacionals, estem agafant molta rellevància en molts àmbits i això fa doncs, que ens posicionem al mapa i que pot ser objecte doncs, d'atac, com s'ha estat veient en els últims anys i com esperem doncs, que puguem preveure que no, però que no ens passi gaire, però que segurament hi haurà en el futur també. Però ara, la veritat és que s'ha de fer un pas més enllà i homologar-nos d'alguna manera a el que serien ja els països europeus com a mínim, en els quins les estructures de vigilància i supervisió de la seguretat de la informació i sobretot de la seguretat de les xarxes està bastant més estructurada que el que tenim fins avui aquí a Andorra. Per evitar precisament que la previsió de futurs atacs es faci realitat, l'Agència de Ciberseguretat tindrà els pròxims anys un paper clau al país en la lluita contra aquest tipus de delictes. Ha de ser un punt únic de contacte doncs, que doni garanties a la ciutadania, a les empreses que tenen a on anar a picar la porta en cas de que hi hagi algun incident o sospita d'incident. Ha de ser una entitat que generi aquesta confiança, aquesta conscienciació que explicava abans a les persones, ja siguin d'empreses, ja siguin a títol personal, i sobretot ha de ser una entitat que sigui capaç d'aglutinar el que és el sector privat i el públic per tal de donar una amplitud de serveis i una garantia màxima a el que és l'ecosistema digital del país. L'any 2021, a Andorra es van posar 194 denúncies per ciberatacs de tipus delictiu i es van registrar 109 casos de pornografia infantil. El bloqueig d'aplicacions, l'extorsió sexual i la vulneració de la intimitat van ser els cibercrims més comuns al Principat. El món va cap a un entorn més digital. Per tant, és cada cop més fàcil, cada cop hi haurà més oportunitats, més superfície tecnològica sobre la quina atacar. Per tant, és necessari avui, ho serà demà i cada cop ho serà segurament més. L'Agència de Ciberseguretat va ser un dels primers projectes que va posar en marxa el govern, molt abans que esclatés la pandèmia. I després dels atacs viscuts a l'inici del 2022, cada cop es fa més urgent el seu desplegament.